El grup d'assessories Tax Economistes i Advocats t'informa dels convenis propis d'empresa, novetat incorporada en la Llei 3/2012 del 6 de juliol de mesures urgents per a la reforma del mercat de treball. Quina és la principal novetat en matèria de convenis d'empresa? Amb la publicació de l'última reforma laboral de l'any 2012 es flexibilitza el fet de poder portar a terme convenis propis d'empresa i despenjar-se del conveni general aplicable. La novetat que s'incorpora amb aquesta reforma va encaminada a facilitar una negociació de les condicions laborals a un nivell més proper i adient a la realitat de les empreses i dels seus treballadors. Així doncs, els convenis propis d'empresa prevalen sobre els convenis col·lectius de sector? Actualment es dona preferència en l'aplicació als convenis col·lectius d'empresa respecte als convenis col·lectius sectorials, ja siguin d'àmbit estatal, autonòmic o provincial. Ara bé, els convenis d'empresa no poden entendre's de forma aïllada, sinó que han de tenir com a marc regulador supletori els convenis col·lectius sectorials, ja que en totes aquelles matèries o aspectes que no es troben expressament previstes o regulades en el conveni d'empresa, s'aplica el conveni sectorial que correspongui. Quin avantatge suposa tenir el propi conveni d'empresa? El conveni d'empresa es converteix en una eina de reestructuració més potent al servei de la flexibilitat empresarial, ja que permet als empresaris i treballadors negociar les seves pròpies condicions de treball, al marge de les regulades en els convenis sectorials. Amb el conveni propi es poden regular totes les matèries? Sí, respectant el que estableix el text refós de l'Estatut de Treballadors. De totes aquestes matèries que es poden regular i per la rellevància que adquireix en uns moments de crisi com els que estem vivint, cal destacar la flexibilitat salarial, que permet una millor adaptació de l'estructura retributiva, vinculant part del salari en factors com la productivitat, innovació o competitivitat en el mercat. Quan puc negociar el conveni propi d'empresa? Tenen caducitat? Es pot negociar en qualsevol moment, no requereix cap causa justificada ni una durada de vigència limitada en el temps, sinó que la durada serà la que estableixin les parts. Ara des de la web de Tax pots accedir a tots els Tax Informe amb les principals novetats que afecten a la teva empresa. Només t'has de registrar.